Ahir van marxar de Gavà 5 ciutadans molt especials, els 5 nens i nenes sarauís que han passat els mesos més calorosos de l'estiu a casa nostra gràcies a una nova edició de les vacances en pau que cada any organitza l'Associació d'Amics del Poble Sarauí. Hores d'ara ja deuen ser de tornada a casa o a punt d'arribar-hi. Per una càmera de Gavà Televisió els va voler acomiadar i a la tarda, hores abans de prendre l'avió. Dos dels infants sarauís miraven nerviosos el seu flamant rellotge, un dels molts records que s'emporten d'aquests 2 mesos a Catalunya. I és que en poques hores havien de prendre l'avió que els portava a casa, als campaments de refugiats sarauís de Tinduf. Un indret amb unes condicions climatològiques extremes, especialment a l'estiu, l'època en què molts dels infants que hi viuen ens visiten per passar a casa nostra els pitjors mesos de calor. Però el que va començar al juny acabava ahir i era el moment de dir adeu. Les 5 famílies acollidores es van aplegar a la plaça de Jaume Balmes per fer el comiat de la ciutat i per anar plegats cap a l'aeroport, d'on ja han marxat els infants que han passat les vacances a Catalunya. Qui més qui menys sabia que ahir es ploraria. Sí, seguro, seguro. De momento lo llevo bastante controlado. He tenido así algún momento de flojillo, pero de momento bien, pero en el aeropuerto seguro. Ya he llorado ayer, hoy y parece que ya hemos echado tantas lágrimas que ahora nos quedan. Pero bueno, intentaremos aguantarlos un poquito porque por el niño tampoco puedes exteriorizar todos los sentimientos. Pero como esperamos que el año que viene vuelva, pues eso nos anima a no llorar. Altres anys aquestes escenes es feien davant d'un autocar, però enguany només han vingut a Gavà 5 infants, 4 nens i una nena. En Madatu, en Sid Ahmed, en Labat, en Malaini i la Hadidu. I és que enguany ha desaparegut la llei del passaport col·lectiu i això ha impedit a alguns infants sortir dels campaments de refugiats d'Algèria. Però pels pares i mares que han aconseguit ser acollidors, l'experiència ha estat única. La verdad es que lo hemos pasado muy bien, él también lo ha pasado muy bien y genial, genial. Animo a las familias para que lo hagan porque es una experiencia, de verdad, maravillosa, maravillosa. Hombre, ha habido de todo, ha habido momentos muy buenos, ha habido momentos más difíciles, ha habido momentos muy divertidos, ¿no? Ha habido momentos un poquito más duros, muy cansados, sobre todo porque en mi caso yo estoy sola y claro, yo tenía que llevar la casa, el trabajo, el niño, pero bien, la verdad es que muy bien. La experiencia es súper positiva, muy contenta. Dels 5 infants que han passat l'estiu aquí, 4 venien per primera vegada. Per ells tot ha estat nou i a alguns els va costar adaptar-se, però finalment el balanç ha estat molt bo. Jo crec que significa, per una banda, pues unes vacances, com tots els infants, com si els nostres fills els enviéssim a Anglaterra. No? Simbolitzen unes vacances, simbolitzen també un repte per ells, que és compartir i aprendre altres valors i altres maneres de fer i sobretot també enriquir-se amb un altre idioma i una altra cultura. Jo crec que això és la part més motivadora de totes per un infant. Com sempre, l'Associació Catalana d'Amics del Poble Sarauí i els pares i mares acollidors esperen que aquestes vacances dels infants sarauís no s'hagin de fer algun dia. Serà quan els campaments de refugiats ja no existeixin i els sarauís tornin a casa seva. Fins llavors, cada estiu es continuaran fent les maletes dels més petits. L'any que ve hi tornaran.